Infopodcast Bellvei. Hola, com va? Avui és dimecres 24 de gener de 2024. El sol ha sortit a 8:30 del matí i es pondrà poc abans de les 6 de la tarda. Doncs el Servei Meteorològic de Catalunya diu que avui tindrem un matí de núvols alts i un dia assolellat, amb temperatures més altes, fins als 19 graus al migdia i mínimes de 10 a la nit i matinada. I què has de saber a aquesta hora? Doncs primer de tot et recordem que avui sí que es farà el tall d'aigua que es va anul·lar divendres. Serà un tall del subministrament d'aigua previst per a tot el poble de Bellvei de 8:45 del matí a les 3 de la tarda. El motiu són obres de millora de la xarxa d'aigua potable, recorda. L'aigua estarà tallada a Bellvei avui de 8:45 del matí a 3 de la tarda. També t'expliquem que el sènior masculí de futbol 11 de l'Atlètic Bellvei va empatar al camp de l'Atlètic Vilavella. Ens ho explica l'entrenador Miquel Corredor. Doncs una llàstima el partit de dissabte, on finalment vam aconseguir un punt, però vam ser superiors, vam ser molt millors que el rival. Però la primera part sí que és veritat que en una jugada de pilota aturada ens fan aquest gol que ens fa mal i les condicions del terreny de joc no ens permet desplegar el nostre joc. Havia plogut el dia anterior i la sorra estava completament degradada, costava molt circular, era una mena de fang molt tou i llavors ens va dificultar molt. Tot això, l'equip va estar preparat per competir qualsevol tipus de partit. Sabem que era un desplaçament molt difícil on als rivals els costa molt guanyar, llavors l'important és sumar. Acabem la primera volta, l'acabem tercers, a un punt del segon, llavors actualment estem en playoff, queda moltíssim, queden 15 partits encara, llavors continuarem partit a partit i estem convençuts que sortiran les coses. En agenda del municipi us expliquem que aquest dissabte hi haurà una nova tarda cultural a Cal Record. Aquesta vegada comptaran amb Sergi Aparici, autor bellveient, que hi portarà el seu llibre de relats Les celdes de Madom. Aquí a la ràdio ens va explicar l'origen d'aquest món, de Madom. Bienvenidos a Madom. Lo primer que vaig escriure és un psiquiàtric que té tancat allà a persones amb problemes mentals molt perillosos. Es cauen els murs i la gent s'escapa. Llavors, després de treure aquest, vaig pensar en escriure Les celdes de Madom, que són relats que a cada un dels relats explica la història d'un dels presos aquells que es va fugar. Ah, i la farmàcia de guàrdia per a la propera nit i matinada és la de Maria Carme Parra, al carrer Sant Xavier, número 23 del Vendrell. Fins aquí l'Infopodcast Bellvei d'avui. Demà hi tornem. Infopodcast Bellvei, una coproducció de Bellvei Ràdio i La Xarxa.